Brugui i Fullana, les dues novetats en l'11 inicial del Nàstic, on queien, en aquest cas, Pedro Martín i Bonilla. Eren les cares noves proposades per Toni Saligrat en aquesta visita al camp de l'Alcoià. Alcoià 1, Nàstic 1, segon empat consecutiu dels Grana a la segona fase d'ascens a segona divisió. Dos partits, dos empats. I començava malament el desplaçament a Terres Alacantines amb el gol del conjunt local. Era Juan en el minut 15, qui aprofitava en segona instància per avançar un acabat de pujar a la tercera divisió. Sort que la reacció del Nàstic arribaria ben aviat. Assisteix Brugui i defineix Frank Arbia. Minut 19, passada entre els centrals, control orientat amb l'esquerra de Càrbia i definició amb la dreta per superar José Juan, l'heroi en l'eliminatòria de Copa del Rei contra el Madrid, guanyada per l'Alcoià. Una de les diverses grogues del partit, dues per l'Alcoià, tres pel Gimnàstic de Tarragona, veiem aquí, dues, totes dues consecutives gairebé, John al 29 i Juan en el 40. El Nàstic les veuria també a les acaballes del partit, a través de Fausto, Pol Ballesteros i Bonilla. Temps de descans. Amb aquestes taules, el marcador, un partit fins ara equilibrat i on el Nàstic avançaria línies i seria especialment valent en aquesta segona part. Veiem la de Trilles, centrava Bonilla, un dels suplents en minuts a la segona meitat, rematada de Trilles, sempre un perill en el joc aeri i José Juan atent. Ara qui remata és justament Bonilla, a cama canviada, amb la dreta, atura José Juan en dos temps, davant Frank Arbia i també Pedro Martín, un altre dels suplents que entrava en aquesta segona meitat. Joc dur per part de l'equip local, també respon el Nàstic, òbviament l'Alcoià, que gairebé donava per bo aquest empat, insistim, un acabat de pujar de la tercera divisió. L'empat, per cert, que manté el Nàstic en places d'accés al play-off entre els tres millors classificats. El líder segueix sent l'Eivissa, següent equip que passarà pel nou estadi.